A l'episodi anterior us vaig presentar el mot vilatge i el repte era de trobar el nom d'un vilatge que comencés amb la vostra inicial a Catalunya Nord. Comencem. A la Cerdanya, l'Otger ha trobat Oceja. Si anem cap al Conflent, la Romy ens proposa Rià Cirac. Si ens apropem encara un poc més, tenim la Lali, amb Los Majos. Després tenim Eus, amb l'Eliot, i la Maria, amb Arquixanes. Anem ja cap al Rosselló, comencem per Llupià, el que havia proposat jo d'exemple, i l'Emma Soler, que ha trobat el Soler. Torrelles de la Salanca, que comença amb T, com Tomàs, i Salelles, que comença amb S, com Solina. Sant Cebrià de Rosselló, que comença amb S, com Susana, i Sant Genís de Fontanes, que comença amb S, com Sandrina. Ja hem fet un torn per tot Catalunya Nord. Feliciti la participació de tot l'equip docent de PEDIA. Animeu-vos als altres. Bon dia, confinats i confinades! Tornem aquí per un nou episodi de No confinem el Rossellonès. Avui us porti un mot, un altre cop culinari, un altre cop que té a veure amb el menjar. I aquest mot és el mot rapell. Es refereix a una menjada, per exemple, el rapell pot ser el dinar o pot ser el sopar. Us posaré un exemple. El meu rapell avui, el meu dinar, serà una amanida, un plat de pollastre al forn i de postres una fruita. Això, tot aquest conjunt, és un rapell. Com que ve el cap de setmana, el repte que vos proposi és fer una bona repeixada. Què és una repeixada? Bé, és un rapell més a l'engròs. Fem-ho gran, mengem més, fem un bon tiberi, fem un bon banquet. Així doncs, espero que gaudiu d'aquest rapell, d'aquesta bona repeixada amb els confinats i confinades que teniu a casa vostra. I visca els rapells i fins la pròxima!